Podríem dir que amb el mètode tradicional de treball amb el que treballem avui en dia, tot és com molt seqüencial, no? Hi ha algú que fa un projecte, després busquem algú que fa un pressupost, després vindrà algú que construirà, el que construirà se n'adona que potser hi ha alguna cosa que ell hagués fet diferent i que li complica la construcció. Justament amb els nous mètodes que estem proposant, el que es tracta és que tothom comenci a participar des del principi i que tothom aporti els seus criteris, el seu coneixement al principi, de manera que amb tot aquest coneixement concentrat i compartit es prenguin les millors decisions. Realment això no és un canvi de manera de representar o de dibuixar les coses, és un canvi de com funciona el sector de la construcció, que ha d'anar cap a un entorn molt més digitalitzat, molt més compartit, molt més col·laboratiu. Per tant, hauríem de dir que això del BIM no és només un tema d'informàtica o de tecnologies, sinó que és un tema de sector de construcció global.